Están veyendo edición número 28 de la matinal motera La Vía en Tavernes. Es una matinal solidaria en favor de la Fundació Alpe, que te vaya al voltant de la condroplàsia, y també de l'associació Artrogriposis Múltiple Congènita. Hola, molt bona vesprada, com estan? Així estem en el Hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Per què? Molt senzilla la raó, perquè estem en el temps de magazín. Acabem de veure el cartell d'una de les cites que ens ha de dur el pròxim diumenge a Tavernes de la Valldigna, aquesta matinal motera que ens arriba des de la falla La Via. Anem a parlar d'aquesta cita i també de l'11 de març que tenim una altra causa solidària, Zumba al Portal, l'altra falla, una altra de les falles de Tavernes. Anem a tal detall. Això és durant la primera part del programa. La segona part, ja sabem que estem a punt d'arrencar en bones mans una nova temporada d'este programa dedicat a la salut, a la sanitat, en el Departament de Salut de Gandia, en Telesafor. Parlarem amb la responsable, la nostra companya Anna Llopis, i també amb la regidora de Sanitat de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil. Però ara ens situem en Tavernes de la Valldigna. Parlem d'aquestes causes solidàries i anem a fer-ho amb les persones que ens acompanyen, que estan clavades de cap a peus en aquesta història. Estan escoltant ja els plors d'alguna de les xiquetes que són les protagonistes d'aquestes causes solidàries. Bé, anem a presentar primer a Júlia, que és la que ja escolten, que està un poc inquieta, té ganes que sa mare parli. La xiqueta és Júlia Zimprich Sancho, té 14 mesos i està al bracet de sa mare, Maria José Sancho. Maria José, molt bona esprada. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Bé, s'ha tranquil·litzat. És bo que tenia ganes d'escoltar-te ja parlar. Bé, ens acompanya com a vicepresident de la Falla La Via i delegat d'aquesta matinal motera, Ximo Pons. Ximo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I també, ja hem parlat amb ella en un altre programa, està també acompanyada, molt ben acompanyada, per la seva filla, Paula Brines Cardona, 16 mesos, sa mare, Alicia Cardona. Alicia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, per allà darrere estan el pare de Paula, Tino Brines, el pare de Júlia, Pablo Zimprich. Veniu així perquè voleu convidar a tot el món, que es destorbe, no et preocupes, que vaig allà jugant en el micro mentre no l'arranque, per a convidar a tot el món. Anem per parts, el pròxim diumenge tenim una cita amb aquesta matinal motera que convideu a tot el món, perquè no hi ha que fer ningú tipus de descripció, és acudir allí i tindre ganes de festa, de participar. Tindre moltes ganes de festa, de participar, de ser solidaris, bon ambient. A on serà exactament la matinal? La matinal és la 28a matinal, es fa en el lloc de la Falla La Via, en la carpa de la Falla La Via, que és en el passeig de Pantoll, en la Casa de la Cultura. És important, no? Ara entrarem al detall de a partir de quan, perquè hi haurà un ambient perfecte de festa. Són importants, no, Alicia, aquest tipus d'iniciatives, i vosaltres, més que agraïdes, estem parlant de Fundació Alpe, Acondroplàsia i Artrogriposis Múltiple Congènita. Fa falta aquest tipus d'iniciatives per a visibilitzar la condició o malaltia de les vostres filles. Sí, fa falta, perquè elles el dia demà són, com diem l'altra vegada, com qualsevol xiquet, i han de tindre aquesta inclusió que tenen tots els xiquets. Vosaltres ho falleu també d'allí del vostre poble, compartir un viatge menor entre els falles, però ara parlem de La Via. En aquest cas, després anirem a parlar del portal. Arranca tot, a quina hora arranca tot i què hi haurà aquest diumenge pròxim? Arranca a les 9 del matí, és la benvinguda a les motos. Pensem que normalment un dia bo poden allí reunir-se proper de 2.000 motos.
són moltes motos. Sí, sí. Normalment, pues, si és 2.000 motos, va en una o dues persones cada moto, més la gent del poble que ve, allí ens reunim quasi 4.000 persones durant tot el matí. I és esmorzar, tu ja és quan t'apuntes, no t'apuntes, no, traus el tiquet de l'esmorzar, sí. Que van, hi ha regals, hi ha camises, en el preu de l'esmorzar entre tot, després música en directe, rifes, una volteta pel poble en la moto i altra volta més música en directe i paella. La rifa serà entre les persones que agafen el tiquet. Sí. Un patinet elèctric. Un patinet elèctric rifem en benefici de les dues associacions. Que continua sobre rodes en tot sempre. Moment. Clar, no podia ser una altra cosa la matinal motera. Perquè no hem pogut traure una moto. Sí. Bueno, tot, si tot no... arribarà. Estem en la idea era una moto, però... Ven que ve. Estem en l'edició número 28. 28. De la matinal motera. Sí, sí. La cuna de les matines. Molt de motero en la falla. Sí, tot va començar per això, perquè som, anem a 10 o 12 moteros i en companyia de lo que era entonces la penya de la motorista de Tavernes, pues vam muntar la primera matinal. I ahir vam enganxar, la primera matinal érem 200 motos, sí. Ja la primera, i ara som 2.000. Bueno, això vol dir que ha tingut molta acceptació i bon resultat, perquè si són 28 edicions, sempre caràcter solidari des d'un principi? Sempre, no a... sempre solem fer algun caràcter solidari. Una volta ja també paregut a la causa d'enguany va ser d'una família de Sueca que també estava necessitada i la vam apoyar també igual. O sea, normalment també pues, el centre ocupacional d'Adisba, d'Integra Valldigna, també solem fer, o sigui que sempre, sempre hi ha alguna causa per la qual col·laborar i lluitar. Que també les falles és això. Ara pararem de l'altra cita, la del 11 de març, també per a visibilitzar i ajudar-vos, no? en el vostre cas, però anem a recordar, estem parlant, Maria José, d'artrogriposis múltiple congènita, que és l'afecció que té la teua filla Júlia. Sí. Què és realment? Pues és una condició d'enfermetat que està en la mobilitat, tant en extremitats inferiors com superiors. Suposa que és una malaltia que va evolucionant, no hi ha cura. Sí, no n'hi ha cura, no és degenerativa, però no n'hi ha cura. És a través de moltes teràpies i res, és moltes teràpies i cirurgies. Sí, són... Ara, el que diuen ara els joves, 24-7, l'atenció, no, a Júlia, és el que necessita. Sí, ella necessita pues, molta atenció perquè té condicionants que per la mobilitat ella no pot... el tòrax el té reduït, no respira bé, entonces té molts condicionants, les enfermetats. Suposa, dèiem que Júlia té 14 mesos, la vida canvia completament, Moltíssim. De cap a peus. Moltíssim. No es pot imaginar fins que no ho tens en casa. Sí. I clar, en iniciatives com la de la falla, pues bueno. Amb el vostre company Ximo, clar, tot això és un granet que se posa per a dèiem, lo de visibilitzar i ajudar a que per favor s'investigui sobre aquestes condicions. Sobretot és la investigació. El que necessitem és poder investigar i que no siga una malaltia rara. Això no m'ha dit, estava considerada una malaltia estranya, de les rares que diem, no? Júlia és un entre 10.000, i clar, és que necessita encara investigar-se moltíssim. Pues, clar, per això volia fer-nos ressò, no? Ser la finestra per a convidar a tota la comarca. Exacte. De la Safor i allà on arriba la senyal que vagin a Tavernes el pròxim diumenge. Que vinguin a Tavernes, que solidaritzen amb la causa. A la falla, a la via. Que compren la rifa. Que compren rifa. Sí. És un euret, no és més. Ja veus, és que és no res i ells pot ser molt. Sí, per a nosaltres és... poquet, però okay. Poqueta sí, poqueta allà fa una quantitat important i es pot avançar. En este cas, Alicia, acondroplàsia. Dèiem, que quede ben clar, no parlem d'una malaltia, estem parlant d'una condició. És el que pateix la teua filla, sí. Paula, de 16 mesos, que hi ha que llevar estereotips, prejudicis i parlar. Quan parlem d'acondroplàsia, estem parlant... D'enanisme. Enanisme. Mal dit, però és enanisme. Per a que ens entengui, però només per a que ens entengui. Sí, sí, sí. Ara el que és el nom pues, és la acondroplàsia, perquè clar, el que és antes mal dit era l'enanisme, sí. Que són extremitats, braços i cames, més curts, perquè és una displàsia òssia.
sí. No li creix quan toco. Ah. Però en el meu cas, gràcies a lo que és la investigació, ha eixit un tractament per a Paula. Que a partir dels 2 anys segurament puguem començar ja a posar-li, per ajudar-la a créixer un poquet. Sí. I clar, a tractar pues, les demés cosetes que té, pues, com ella també té el tòrax un poquet més estret, llavors li costa també un poc el que és la respiració. Sí. En el cap pues, té problemetes també, de líquid i tal i qual. Ah. També comentava, en este cas, Maria José, a través de teràpies i cirurgia, també hi ha cirurgia que s'aplica, per a, sí, sobretot en les extremitats, sí, inferiors, per a corregir, podríem dir, no? Sí, no sé si allargament i correcció de lo que és la curvatura de, sí, la cameta. També és estar ahí, no? Sí. Perquè el que comentava en l'altra xerrada, no? En les altres famílies, que la realitat que s'envolta, les infraestructures, els servicis, no tots estan adaptats. Correcte. Per a aquest tipus de condicions, no? Sí. Hem d'anar... Jo ara ja vaig donar-me més compte, quan vaig a algun puesto, em dono compte i dic, el dia de mai... Antes no em donava compte, la veritat, però ara dius, pues sí, ara sí que em dono compte molt de les adaptacions. Així és. Bueno, el 11 de març, en permís de la falla a la via, canviem de falla, perquè el 11 de març teniu una altra cita, bueno, tenim una altra cita solidària amb vosaltres, sí, amb Fundació Alpe i Atrogriposis Múltiple Congènita, l'associació Zumba Solidària al Portal. El Portal és la falla del Portal de la Bedina. 11 de març, arranca tot, a les 9:30 recollida de dorsals, a les 10 la masterclass i després un dinar de rosa banda per a recuperar energia. Però comentem, a on serà i com podem col·laborar? Pues serà en el carrer Major, on està ubicada la falla, i serà la màster és oberta, es pot entrar lliurement, però sí que voldríem pues, que es compraren molts dorsals, claro, que són a 3 eurets, i que n'hi bueno, que hi haurà bon ambient, que es ballarà bona cosa. Nosaltres anirem. Sí. Evidentment, jo crec que són 6 comissions falleres que, sí, n'hi ha allí, no? Jo crec que estaran totes allí, sí, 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 tant de la matinal com igual, en la matinal també en la Fumba Solidària, sí, sí, la masterclass que hi ha. Bueno, así toca quedar en familia, porque aquí se carrega de la masterclass. El meu cuñado Dani. El meu cuñado Dani, Rototrain, i Adriana estaran allí a carregar-se de que la gent vagi moguent el cos, perquè si no va allí és per a ser solidari i per a manejar el cos, veritat. Se ho passen molt bé, ells. En causa solidària, ells no van a tindre cap de benefici. Cap de benefici, cap. Ja va haver una masterclass en octubre, sí, passat, i va a favor de Paula. De Paula. Sí, sí, va estar molt, molt bé. Sí, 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 sí. Va vindre moltíssima gent, moltíssima. No ens esperàvem tanta gent. Pues un apoyo increïble. Ara se sumarà encara. Increïble. Bueno, estic mirant el cartell, no sé si hi ha que fer algun tipus d'inscripció per anar a aquesta masterclass de Zumba Solidària. No. És presentar-se allí el dia 11 de març. Si vas a les 9 del matí, millor, perquè si no a les 9:30 ja replegues el teu dorsal i col·labores en la causa. Tornem a la falla de la via. Dèiem, sí. Des de 1981, molt de motero en esa falla. Vull que ja ens hiixin de temps. Hem de posar el punt final. Vull que sigueu vosaltres, entre els tres, que convideu a la gent, que vagi... Comencem per el 5 de març, este pròxim diumenge. El 5 de març. No mos ho podem perdre, no? Tots. Precís. Precís. Molt bon ambient. A part de l'ajuda que anem a donar-los, és l'ambientazo que n'hi ha, i el bé que m'ho passarem allí, perquè n'hi ha que fer de tot. Tavernes s'ompli de motos... I... Viu tot el poble, viu, aquest dia. Molt de soroll de moto, molt. Sí. I que no mos oblide que anem a muntar també un merchandising. Exacte. Sí. Ahà, important. Anem a estar en un estand. Tota iniciativa per a entregar diners que es destinen a la investigació, sí, benvinguda siga. Doncs bé, ens volia fer això, no? Per a fer aquesta crida des d'ací, per al 5 de març, pròxim diumenge, i l'11 de març, amb aquesta Zumba Solidària de primera fila. Paula ja se n'ha ballat. En ja està, diu, això ja massa temps. Sí, jo toca ballar. Bueno, pues, moltíssimes gràcies a tres, Maria José, Ximo, Alicia. A vosaltres. I bueno, seguim en contacte, perquè n'hi ha molt, segurament hi haurà més coses, sí, sí, de les quals parlar. Moltes gràcies. Gràcies. A tu. Ja han vist, el pròxim diumenge tenim aquesta cita a la matina motera i el dia 11 amb aquesta masterclass de Zumba Solidària. A favor, que es comenci a sonar-nos cada vegada més, no? Artrogriposis múltiple congènita i acondroplàsia. És a favor.
d'aquestes dues condicions que tenen aquestes persones. Posem el punt i seguit. En bones mans, aquest és el nom del programa dedicat a la salut que arranca així, en Telesafor, en una nova temporada. Veiem i escoltem l'entrevista que hem mantingut en Gandia amb la nostra companya Anna Llopis, que serà la presentadora i conductora d'aquest programa i la regidora de Sanitat de l'Ajuntament de Gandia, Lidomina Gil. Ahí està. En bones mans, anem a conèixer quin serà el contingut que s'ha preparat per a aquesta segona temporada d'aquest programa dedicat a la salut. És important el tema. La nostra companya, Anna Llopis, s'encarregarà de conduir el programa. Anna, què tal? Què tal? Bueno, suposo que hi ha ganes de que arranqui, no? Hi ha ganes, sí, de que arranqui. Bueno, no seria possible sense la col·laboració, evidentment, d'institucions, entitats com l'Ajuntament de Gandia, per això, la regidora de Sanitat, Lidomina Gil, molt bona vesprada. Bona vesprada. En bones mans, anem a parlar un poc de l'objectiu del programa, quin és, segona temporada. Arranca el dia 7, arranca, no? Exacte, bé, com tu dius, és la segona temporada. La primera temporada estava un poquet dirigida més als pares i mares en informació de la salut pediàtrica, no?, per als xiquets. Sí. Però esta vegada anem a fer un canvi i anem a parlar de salut en general. O sigui que, per això necessitem molt la col·laboració del Departament de Polítiques Saludables i del Departament de Salut de Gandia, perquè parlem de salut no tant en el fet d'estar malalt, sinó salut com a prevenció. I portar la prevenció. És un programa, jo crec, que és necessari, no?, parlar de salut i, sobretot, amb aquests continguts, tractar de manera professional. Efectivament, és molt important donar a conèixer allò que estem fent a nivell de polítiques saludables a la ciutat de Gandia i, per tant, donar aquesta comunicació perquè hi ha programes que estem fent i hi ha persones que millor no estan assistint perquè no tenen coneixement. I després l'altra part, com ha dit molt bé Anna, el tema preventiu, no? El tema de que estem treballant en polítiques de prevenció per evitar que la gent tinga que anar als hospitals i tinga que anar als consultoris mèdics. I si treball s'ha fet, és molt important la difusió i per tant pues, he d'agrair pues, aquesta nova programació. La primera jo crec que va ser un èxit i aquesta segona jo crec que també pues, ho serà. Quin és el dia 7 és el primer programa, arrencar la temporada. Diem les hores, periodicitat. És cada 15 dies, serà... És dimarts, crec que és cada 15 dies. Ah, cada 15 dies. En Telesafor, parlem de continguts. No sé, entre les dues comenteu-nos, per exemple, com arranca el pròxim dia 7, de què es parlareu en bones mans? Bé, com deia Lidomina, és cert que potser la ciutadania no coneix molt bé els recursos que té la ciutat per a tindre una bona salut. Aleshores, que el primer programa farem un resum de tots aquests recursos i parlem d'un dels projectes jo crec que és ja insigne del departament, que és el Gandia Camina, on anem de ruta. De ruta saludable, important, no? Està tenint èxit este programa de Gandia Camina. Efectivament, aquest és un programa que, com sabeu, les persones i en els diferents centres de salut de Gandia, és la continuïtat d'un programa que es diu Entrenant Salut, acompanyats d'un monitor. No solament fan aquesta caminata, sinó que també fan també visites culturals. Per tant, unim la part, en aquest cas, física i la part activa, la part també anímica, no? La part emocional, perquè pues, les persones es coneguen, tinguin una companyia, coneguen també la ciutat, i això pues, reforça també la seva salut mental. Sí, és cuidar el cos i cuidar la ment també. Això és el primer contingut. Més temes, per on continuarà en bones mans? En el segon programa parlarem d'una qüestió molt curiosa que s'està fent també des del departament, que és el mapeig d'actius saludables. I queda un poquet dient, què és això, no? Sí, s'ha dit, què és? Bé, doncs pues, som valorar els recursos que tenim a la ciutat per a saber com el nostre entorn influeix en la nostra salut, però jo crec que Lidomina segur ho explica millor. Sí, pues, Gandia participem en un programa també a nivell de la comarca de Safor per a mapejar tots els actius que generen salut. Això vol dir que en una ciutat, en un barri, n'hi ha espais i n'hi ha associacions que generen salut.
tant a millor a nivell social com a nivell, en este cas mental, com a nivell físic. Per tant, se tracta de, en aquests barris, en aquests moments estem fent dos, a la ciutat de Gandia, que és el Raval i el Corea, que en tots els agents que n'hi ha en el barri i tots els col·lectius que estan allà, pues veure què actius tenim que genera salut. I això, aquest resultat estarà penjat a les xarxes nostres, però també els metges dels consultoris de l'hospital van a tindre aquests recursos, però en aquest moment dirà una persona, bueno, pues vostè el que necessita pues realment és anar a caminar, o necessita un espai d'acompanyament, o necessita que la tinga alguna persona o estar en un col·lectiu. I per tant li podrà dir, pues mira, pot anar a vostè a aquest espai i utilitzar aquest recurs. Per tant, és una novetat, no?, que la ciutadania pugui saber tot allò que tenim que puguin ajudar-los en la seva vida diària. Sí, sí, ser partícips. Avancem un poc més continguts. Molt bé, en el tercer programa ens centrem en la gent gran, en la salut de la gent gran. Parlarem amb un metge de capçalera sobre els principals problemes que tenen la gent gran i també sobre la Carta de Drets de la gent gran. Sí, molt bé, doncs el que treballem sempre és en fer activitats per a la gent major en tots els sentits, tant en aquest cas en el programa de Camina com en totes les activitats que generem a través dels centres de convivència i els tallers de lo que és el programa de benestar de salut que tenim tots els mesos, però un molt important ha sigut la carta que hem fet en totes les associacions i entitats de la ciutat, col·lectius, associacions de gent major, i el que hem fet és una carta dels drets de les persones en necessitat en infermitats neurodegeneratives. Això què vol dir? Que les persones tenen que tindre uns drets fins a l'últim dia de la seva vida, no importa com estiguen. O sigui, una persona que té Parkinson, una persona que té Alzheimer, té que tindre els seus drets respectats i se l'ha de respectar com a persona, ells i els seus cuidadors. I per tant, pues, ells també explica a la ciutadania què és aquesta carta i quin és el compromís que l'administració hem adquirit amb aquesta carta. Més continguts, perquè aquest és el contingut del tercer programa. Continuarem amb... Ara anem als més joves i en un problema que realment, bueno, s'està convertint en un problema molt greu de la societat, que són les conductes addictives. I perquè, a més, cada vegada són més joves la gent que consumeix algun tipus de droga. I centrarem un programa especial en este tema i en els programes que s'estan desenvolupant també des de l'Ajuntament. Un tema important, doncs la prevenció és fonamental. Sí, de fet, després de la pandèmia s'ha fet que s'augmentaren els consums, és molt trist, però tant les ludopaties i altres tipus, perquè no sabem parlem de consum d'alcohol o de consum de drogues, sinó que parlem d'altres tipus d'addiccions. I per tant, vam participar i tenim una àgora que es va constituir, que participa la comunitat, els ajuntaments de la comarca, també el Departament Nostre de Salut, Salut Pública i l'Hospital de Gandia. Però després ens faltava a nosaltres mateix fer treballar més en aquesta gent jove que necessita aquest recolzament. Per tant, a part del que és l'atenció que fem del departament, que sabeu que hi ha una atenció que és una informació en els centres educatius, una programació per a tots, després tenim el que és l'atenció indicada, que estem parlant ja de persones que estan en dependències, doncs ahir anem més enllà avui en dia a poder treballar mateix directament en tots els col·lectius a través també dels centres del CEFIRE, fent formació als centres i sobretot incrementant aquesta atenció a tots aquells col·lectius que ho necessiten. Portem 4 programes, esta segona temporada es completarà amb 2 de manera ràpida. Avancem els continguts del 5è programa. El 5è programa parlarem d'un tema que ens interessa a tots, que és l'alimentació i l'alimentació saludable. Contarem amb la col·laboració de 2 nutricionistes que ens donaran els hàbits saludables que hem de seguir i també parlarem dels programes que estan desenvolupant en els col·legis, que són molt interessants. Sí. Salut a través de l'alimentació. Efectivament, ja sabeu que teníem un programa ja també molt potent que era d'alimentació saludable i ara estem treballant en el que és el desdejuni saludable en tallers a les escoles i també en tallers per a la formació, per als pares i les mares i per a aquells col·lectius que tenen una relació, la gent jove, com són els càterings i que poden d'alguna manera influir en aquesta bona alimentació. I ja aquesta segona temporada la tanquem en bones mans parlant sobre... Sobre salut emocional. Un tema que també és molt, molt important, que després de la pandèmia també s'ha incrementat els problemes de salut emocional i creiem que era necessari
tindré un programa dedicat a aquest tema. I a més, un assumpte del qual, per tabús o per por o el que siga, no sol parlar-se i cal posar-ho damunt la taula i es farà en el programa. Efectivament, també aquesta és una de les situacions que ens ha donat a conèixer la situació real que hi havia, gràcies a la pandèmia, però també s'ha ficat en una problemàtica més gran, sobretot en la gent jove. Aleshores, tenim aquell de treball que estem fent a través del col·lectiu Dones Llum, que és un projecte que deixen a caminar per a dones, però també iniciem un projecte que jo crec que, bueno, que estic molt il·lusionada, que és per a donar a tots els xiques i les xiquetes els recursos per a qui puguin tindre aquesta atenció en qualsevol moment. És un projecte que, bueno, que jo crec que va fer que en qualsevol moment, en qualsevol problema que tinguin, puguin adreçar-se sense haver d'esperar a l'hora de la seva consulta. Sí, sí. Jo crec que podem dir ben fort allò de més val previndre que curar, i per això estem en compte, quan parlem de salut, la prevenció és fonamental. En bones mans, recorden, el dia 7, pròxim dia 7, arranca esta segona temporada, on? Així, en Telesafor, amb veus expertes, professionals, en cadascuna de les matèries, pues seguirem el rastre de bones mans. El dia 7 arranca tot. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies. Lidovina, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ja ho saben, en bones mans no podíem acabar el programa de millor manera que en bones mans. Recorden, el dia 7 arranca programa dedicat a la salut des de diferents sectors, segments de la ciutadania. Posem el punt i final a este magazín des d'ací, des de la plaça Major de Gandia. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.